sortida en aquesta càpsula formativa d'aquest cicle que estem realitzant des del Govern de la Generalitat, per al conjunt del món local, ajuntaments i consells comarcals, des de la Direcció General d'Administració Local, des de la Secretaria d'Administració Local, des de la Direcció General Digital, des de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya i des de la pròpia Oficina per a la Reforma Horària. Jo sóc Alexis Serra, director de l'Oficina per a la Reforma Horària, i faré de moderador del Lluís Casado. Abans que res, abans de presentar el Lluís, dir-vos que avui, a diferència de les altres càpsules formatives, a l'hora de fer preguntes, escriure les preguntes pertinents, veureu que a baix hi ha al costat d'on posa chat hi ha una altra icona que posa Q i A, que són questions and answers, i és aquí a questions and answers, aquesta Q i A, on heu d'escriure les vostres preguntes. Com sabeu, els primers 35 minuts en Lluís Casado farà la seva exposició, i després jo mateix aniré organitzant les preguntes que hi puguin haver perquè el Lluís, després d'aquests 35 minuts, pugui contestar-les i perquè no ens excedim en el temps, que com sabeu comencem a les 12 i acabem a un quart de dues. Jo, sense menys preàmbuls, van augmentant el nombre de participants, per tant, comencem. Us presento en Lluís Casado Esquius, que és llicenciat en Ciències Econòmiques i Psicologia, i de fet és psicòleg especialista en Psicologia Clínica. És soci fundador del grup Mediterrani Consultors, especialitzat en desenvolupament d'equips, en desenvolupament directiu i d'equips en entorns complexes. És membre d'Oscillatio, que és un projecte per investigar i aplicar nous mètodes de gestió del canvi en entorns d'incertesa. Avui estem parlant de canvis que poden generar una certa incertesa. És professor en diversos programes de postgrau i autor d'una dotzena de llibres sobre temàtiques organitzacionals i de psicologia clínica. Membre de la Comissió Consultiva de la Fundació Factor Humà i del grup de recerca d'organització, persona i canvi de l'àrea d'organitzacions del Departament de Psicologia de la Facultat de Psicologia i de Ciències de l'Educació de la Blanquerna, de la Universitat URL. I, com no, és també membre del Consell Assessor per a la Reforma Horària des que el Consell es va crear, crec que l'estiu del 2015. Per tant, és una persona amb la qual, de forma continuada, ens anem veient i ens ajuda, juntament amb altres experts i externes, a continuar amb aquest projecte de la reforma dels horaris. Sense menys preàmbuls, avui, sota el títol d'Una nova manera de treballar i de dirigir equips, Lluís, tens la paraula i després ja farem la part de moderació de les preguntes que hi puguin haver. Moltes gràcies, Alexis. Encantat d'estar aquí amb vosaltres. I encantat per dos motius. No? Una, si voleu, molt, molt, molt personal, ara ho comentàvem, com diuen a la tele, no? Fora càmera, no? Que jo havia treballat a l'Escola d'Administració Pública i sempre és un plaer tornar a col·laborar amb l'escola. I segona, perquè el tema que ens ocupa avui és efectivament un tema sobre el que cal pensar perquè ens obre moltíssimes possibilitats, però també obre uns quants riscos. A les primeres sessions del cicle ja n'heu parlat en bona part, no? de quines han de ser les condicions o quines han de ser els acords que permetin que el teletreball es converteixi en una eina útil i satisfactòria tant per a l'organització com per a les persones. No? Però avui, des de la perspectiva de la funció de comandament, aprofundirem algunes qüestions que jo penso que és bo que ens concedim tots plegats una mica la possibilitat de reflexionar. Perquè, si no, podem cometre errors greus amb el teletreball. Per focalitzar una miqueta la xerrada, perquè finalment 30 minuts són molt poquets i el que interessa és el debat, el col·loqui que puguem tenir després. Faré servir un PowerPoint, que sabeu que és una mica fred, però permet focalitzar molt les idees.
Molt bé. M'agradaria començar per aquesta frase. El proceso es imparable. Las grandes empresas han descubierto que sus trabajadores son entre un 15 y un 20% más productivos, la expresión es molt casolana, ¿no?, cuando calzan pantuflas en casa. La frase està molt bé si no fos perquè és d'un diari publicat el 23 de març de 1997. És a dir, fa més de 20 anys que ja sabíem, en aquest cas, pues que la productivitat millora i notablement si els treballadors poden treballar des de casa seva. Carai, més de 20 anys i hem necessitat una pandèmia per començar a moure-ho seriosament. Per què? Jo penso que una bona pregunta de reflexió és perquè si les avantatges del teletreball, i no només en clau de productivitat, sinó en clau de satisfacció, hi ha estudis que són molt clars al respecte, satisfacció dels treballadors, en clau mediambiental, en clau de conciliació, etcètera, etcètera, permeten obrir moltíssimes oportunitats. Per què ens ha costat tant començar a parlar de teletreball o, com es diu ara, posar el teletreball en l'agenda de la gestió pública? Bé, hi ha molts perquès. El primer és que el teletreball és una manera d'organitzar-nos d'altíssima complexitat. I aquí, mireu, faig servir el preàmbul del decret de la Generalitat de l'agost passat, amb el que es regula el teletreball pels treballadors, no de l'administració local, sinó pels treballadors de la Generalitat. I vull subratllar les línies que estan en negreta. És a dir, què busquem amb el teletreball? Ens diu el legislador. Fomentar la confiança, la iniciativa i l'autonomia dels servidors públics, elements decisius en vista a incrementar els nivells de motivació i, conseqüentment, el rendiment i la productivitat. El teletreball, com a mesura de flexibilitat laboral interna, també esdevé una de les formes de captació i retenció del talent a l'organització. A veure, el que busquem amb el teletreball és molt. Estem parlant d'un nou paradigma de funcionament en bona part dels serveis públics. Per tant, aquesta complexitat ja ens aporta una miqueta una primera pista de per què passen els anys i ens ha costat tant de prendre seriosament el teletreball. Aconseguir tot això, assolir tot això, vol dir una nova manera de visualitzar la prestació de la producció i prestació dels serveis públics. Però hi ha més. Hi ha dues qüestions que apunten directament a la gestió i són les que aprofundirem al llarg d'aquesta xerrada. La primera és que el teletreball té punts febles, té riscos. Des del punt de vista, jo ho estic enfocant sempre des del punt de vista de la direcció d'equips, que és el tema que tenim avui. Quins són alguns d'aquests riscos? Posa en qüestió la vinculació dels treballadors a la seva organització, els allunya de l'organització, no només físicament, sinó també psicològicament. Hem constatat, i durant el confinament això ha estat molt clar, el valor que té la comunicació informal a les organitzacions. La comunicació informal és aquella del passadís, aquella que tu trobes a un company i li dius, escolta, Pere, o escolta, Anna, quan et vagi bé, hauríem de parlar de no sé què. Si perdem aquest passadís, perdem aquesta comunicació informal, acabem formalitzant qualsevol tipus de comunicació. Posa en qüestió la pertinença, el sentiment de pertinença a l'organització. Qüestiona els sistemes de seguiment. I per descomptat, ja n'heu parlat d'això, hi ha un risc important pel que fa a la disminució de les fronteres entre la vida professional i la vida privada. Les dades d'algunes investigacions sobre què ha passat, i d'acord que el teletreball durant la pandèmia ha sigut un fet experimental i un fet d'emergència, però
alguns estudis ens parlen de que realment s'ha d'allargar les jornades, augmentar l'estrès dels treballadors i especialment de les treballadores. Però a més hi ha una altra cosa. El teletreball implica un canvi cultural. I un canvi cultural són paraules majors. Però un canvi cultural profund, com és el que implica el teletreball, no és que siguin paraules majors, és que estan en majúscula i en negreta. I a més, en tamany 24. Perquè qüestiona elements bàsics, no només del disseny, sinó de l'ordenació, de la lògica administrativa. Perquè el treball, ho veurem, ho aprofundirem, qüestiona què entenem per jerarquia, qüestiona l'organigrama com a element de regulació, qüestiona els sistemes de control i qüestiona una cosa que se'n parla molt, però que és molt més profunda del que sembla, el presencialisme com a valor, és a dir, com a principi immutable de funcionament de la nostra organització. Per tant, estem parlant de temes molt seriosos que ens ajuden a entendre per què probablement el teletreball s'ha anat incorporant progressivament però lenta a les nostres organitzacions i per què ara hem d'anar molt al tanto en com ho fem a partir d'ara. Perquè no estem parlant d'una solució d'emergència, com ha estat el Covid, sinó que estem parlant de si serem capaços d'aprofitar l'oportunitat de millora de la nostra organització que ens permet el teletreball. Jo a partir d'ara, òbviament, treballaré, us proposaré que treballem, que pensem, que discutim des del punt de vista de que el teletreball ens obre una oportunitat de millora a la nostra organització. Hi ha una sèrie de condicions mínimes, però que afecten el comandament. No m'hi detendré gaire, perquè ja les heu comentades, però, a veure, la funció de comandament, bàsicament, és crear les condicions perquè el seu equip pugui fer el millor possible la seva feina. Això tant és en un treball presencial, en un equip presencial, com en un equip virtual. Aquesta és la gran funció del comandament. Posar-ho fàcil a la seva gent, si voleu dir-ho d'una manera més col·loquial. Per tant, aquestes condicions mínimes formen part d'aquestes condicions perquè la meva gent pugui fer la seva feina el millor possible. Com us deia, com bona part d'aquestes coses ja les heu comentat, no m'hi detendré, però simplement farem el llistat. Ens hem de preguntar quines tasques són adaptables a teletreball i quines no, quins són els espais que té una persona, un treballador, per poder exercir, sigui amb el seu domicili o sigui amb espais de cotreball. És igual. Segurament els espais de cotreball tenen una sèrie d'avantatges des del punt de vista de la infraestructura, però tampoc són la solució òptima i per tothom. Les condicions ergonòmiques, que l'equip sigui suficient per poder fer eficaçment les tasques encomanades, el tema de la connectivitat, no tothom està ben connectat, ni totes les àrees geogràfiques del nostre país tenen les mateixes condicions. Temes de ciberseguretat, per descomptat. La formació dels propis comandaments i dels propis treballadors. El propi decret de la Generalitat ens fa esment. Una especial atenció a les diferències de gènere. L'experiència del confinament i del teletreball durant el confinament ha sigut dramàtica en aquest sentit, etcètera, etcètera. Tot això són condicions que cal gestionar, perquè si ens fallen aquestes condicions, tot el que comentarem a partir d'aquí no funcionarà. Perquè el treballador estarà preocupat d'aquestes coses. Estarà preocupat si no té les condicions a casa seva per poder treballar bé, si no té l'equipament necessari o si té problemes constants de connexió. Per tant, això és les condicions necessàries però no suficients. Un exemple llegit a la premsa fa 4 dies. Ho he realitzat per la companyia de telecomunicacions Viasat, que ara dic que aquesta companyia es dedica justament a instal·lar
infraestructures, afirma que les zones no urbanes, més del 70% dels usuaris tenen un servei de banda ampla insuficient per un teletreball com demana. És simplement un exemple del que estàvem parlant. En realitat, si entrem ja en el món de la gestió, donem per sobretès que les condicions mínimes les tenim, estem parlant de dues grans àrees de gestió. Em poso amb la pell d'un comandament, que em pregunten, escolta, a veure, com m'ho faig? En què m'he de fixar per gestionar bé un equip? Aquí parlem d'equips virtuals, EBS es refereix a equips virtuals. Bé, doncs, hi ha dues àrees claus. La construcció de relacions entre els membres de l'equip, i el comandament és un dels membres de l'equip, i els processos de coordinació i estructuració del treball. És a dir, relacions, planificació, estructuració i coordinació. Serien els grans àmbits en els que el comandament ha de prestar atenció o els que s'ha de preocupar, per dir-ho d'alguna manera. Concretant una mica més. Aquí teniu una llista de 6 qüestions claus de funcionament des del punt de vista de la funció del comandament. Si mireu la llista, la primera impressió és, bueno, però és que això, amb la direcció d'un equip presencial, és exactament igual. I la resposta és sí, efectivament. És exactament igual la llista. Però les conseqüències no. Perquè el comandament ha de fer un esforç en relació a aquestes 6 variables suplementari. Amb el món presencial, bona part d'aquestes qüestions, al treballador se li recorden, se les troba constantment, rep reforçament constant sobre aquestes qüestions en el dia a dia. Amb els companys, amb l'entorn immediat. Quan aquest entorn canvia, hem de ser molt curosos a substituir aquesta estimulació automàtica, informal, per qüestions més planificades. Perquè què volem dir amb missió clara i compartida? Volem dir per què fem el que fem. I més enllà de les grans definicions de missió, aquelles que sobretot en el món privat es pengen, no?, a les sales de reunions, a veure, hi ha 1.000 detallets associats al nostre propòsit, al per què fem el que fem, que no estan clars absolutament. I, per tant, jo com a treballador d'aquella administració tinc tot el dret del món a tenir dubtes. Ens pertoca fer això, sí o no? Poso un exemple que en el món local, dissortadament, darrerament, és constant. Jo soc un treballador social o una educació social de l'Ajuntament. Hi ha un ciutadà, una ciutadana, una família que em presenta una sèrie de problemes, bona part dels quals no tenen a veure amb la feina tradicional de serveis socials. Jo puc no tenir clar si allò em correspon a mi o correspon a altres àmbits de l'Ajuntament. Sabeu, en aquest àmbit, el debat que hi ha entre com s'han de gestionar els ajuts, com els ajuts menjador, per exemple, s'ha de gestionar educació o s'ha de gestionar serveis socials? Per posar un exemple prou conegut. Per tant, si aquests dubtes, quan jo estic treballant a la meva taula, a l'Ajuntament, ja són importants, imagineu-vos si aquest dubte em succeeix a casa meva, sin ningú al costat per poder consultar. La claretat de rol. Quin és el meu paper dintre d'aquesta missió? Un cop més, jo puc tenir molts dubtes, sobretot en un moment tan incert, en un moment de canvi, en un moment d'una complexitat altíssima. No és veritat que la descripció del lloc de treball m'ho clarifiqui tot. L'encàrrec. Què espera de mi? El comandament s'ha de preocupar molt, molt de clarificar, d'explicar molt bé l'encàrrec. La meva gent necessita tenir
el màxim de clar possible, que és el que esperem de la seva feina. Aspectes que tenen a veure amb com volem treballar. Els vincles de confiança i d'autoresponsabilitat. Teletreball, ho veurem a continuació, implica confiança i implica un grau superior d'autoresponsabilització per part del treballador. El treballador inevitablement ha de ser més autònom. De la mateixa manera que la interdependència. La interdependència s'ha de gestionar més i d'una altra manera, si jo tinc a la meva gent dispersa territorialment, físicament. Si els tinc tots junts en una sala, doncs això ens facilita molt les coses per la consciència de la interdependència. I finalment, el sistema d'avaluació. El sistema d'avaluació ha de ser acordat, ha de ser pactat. I ha d'estar molt clar, també. Deia la confiança com a element capdalt. És que passa a ser un valor fonamental amb la gestió d'un equip. Aquí teniu els tres valors fonamentals, probablement. Estem parlant aquí de valors, de principis de funcionament. Un és la confiança. Bona part del presencialisme com a valor té a veure amb la desconfiança. Hi havia aquella ficció una mica del món industrial del segle no 20, del segle 19, no? Que si el capatàs podia veure els obrers, controlava si treballaven o no. Això, amb el món dels serveis, al segle 21, i si li afegim el teletreball, és absurd. Però la confiança és un valor que costa molt de construir i es perd molt ràpidament. El valor alternatiu és el control com a pilar bàsic de funcionament. Aquí hi ha una reflexió important, interessant, eh? I que us proposo que us plantegeu col·lectivament al vostre ajuntament. En quins moments, en quins àmbits, en quines situacions la confiança és realment un valor actiu en nosaltres i en quins moments, en quines situacions ho és el control. La planificació, el teletreball s'ha de planificar i molt. El que dèiem abans, planificar la missió, definir bé l'encàrrec, etcètera, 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 forma part de la planificació. La planificació inclou també crear o tenir totes aquelles condicions necessàries però no suficients, les condicions bàsiques perquè el teletreball pugui funcionar. No és una concessió. No és una moda, fins i tot. Poseu-li cometes, però l'altre dia vaig escoltar una conversa que em va preocupar. Perquè el que a mi em semblava intuir que havia darrere de la conversa tenia a veure amb... Bueno, ara està una mica de moda això del teletreball. Si ho convertim en una moda, tindrem un problema. Perquè sabeu que en el món postmodern les modes duren poquíssim. Finalment, la col·laboració com a valor. El teletreball exigeix. No és que li vagi bé, és que exigeix mentalitat col·laborativa. I això qüestiona la jerarquia. La jerarquia, a l'administració tradicional, una de les moltes funcions que complia era la funció de coordinació entre diferents funcions, diferents tasques, fins i tot diferents unitats. Ara la jerarquia no pot complir aquesta funció oficialment. Necessitem mentalitat col·laboradora. Necessitem que les pròpies unitats tinguin molt clar, des de la perspectiva aquella de la interdependència, amb qui han de col·laborar i com han de col·laborar. Fa molts anys que els experts parlen d'això. Mireu quin resum d'un llibre que té 20 anys. Quin resum més potent van fer aquests autors. Ells el que deien era, d'una banda,
A veure, el comandament el que ha de tenir molt clar és que s'ha de focalitzar en les persones, en el propòsit i en les connexions, en les relacions. I ha de ficar-se molt personalment, molt directament, molt implicadament, tant amb els inputs com amb els processos com amb els resultats. Perquè el que ha d'assolir la funció de comandament és tot això que tenim amb aquesta taula. A nivell de persones, disposar de persones el més autònomes possibles, a nivell de processos, tenir aquesta capacitat no de delegar només, sinó de tenir una mentalitat de lideratge compartit, lideratge difós, I a nivell de resultats tenim molt clar que cada vegada haurem d'integrar més horitzontalment els serveis i també verticalment. Les regnes de taifes, cada unitat treballa amb el seu i no es preocupa del que fa el veí, doncs no té gaire sentit en aquests moments. A nivell de propòsits, la definició d'objectius amb una mentalitat molt cooperativa, el tema de la interdependència a nivell dels processos, de com ho fem, amb resultats molt concrets, molt clars. I a nivell relacional, multiplicitat de canals, interaccions molt diversificades i tot això dintre d'un context de relacions de confiança. Fa 20 anys ja parlàvem d'això. I aquest quadre em sembla un resum fantàstic d'allò que estem parlant. Bé, una sèrie de recomanacions de síntesi que em permeto fer-vos, que discutirem, sens dubte, a partir de tot això que estem comentant. Aquesta diapositiva per mi seria una mica com un GPS de gestió adreçat als comandaments. Ha d'estar molt clar, i això és feina del comandament, que el teletreball és una forma d'organitzar-nos, és una forma de gestionar, no és una externalització de l'espai. I això que pot semblar una obvietat té transcendències claríssimes, perquè si és una externalització de l'espai, en el fons el que estem dient, o si hi ha persones que interpreten que és una externalització de l'espai, el que estem dient és, molt bé, treballarem com sempre, el que passa és que treballaràs a casa teva. Això contradiu el nostre objectiu. Nosaltres volem que el teletreball sigui, almenys jo he proposat que sigui així, sigui una oportunitat de millora, de modernització, d'actualització de la manera de treballar del nostre ajuntament. El teletreball cal planificar-lo. Era un dels elements capdals que ja hem mencionat. Què pot ser teletreballat i què no pot ser teletreballat? Per què fer teletreball amb algunes coses? Quins avantatges hi veiem? I per què decidim que aquesta funció la virtualitzem? I per què decidim que aquesta altra no? Com ho fem? Els formats mixtes sembla bastant clar que són els que caldrà optar. 3-2-2-3 es refereix a la distribució de dies de la setmana presencials o de teletreball. Quines són les condicions i amb quins recursos volem treballar? Tot això forma part de la planificació. No ens podem trobar que tinguem mancances aquí. Parlem de recursos amb referència sobretot a les eines de planificació de tasques, que poden anar des del Google Calendar, per entendre'ns, o el Microsoft To Do, és a dir, eines molt simples perquè ens ajuden a planificar i organitzar les tasques. Eines col·laboratives. També des del conegudíssim Drive a eines que ens permeten fer debats virtuals que permetin fer reunions d'equip d'una manera endreçada i d'una manera eficient. Em refereixo a eines com el Mural o com el HiSlides o eines que segur que coneixeu. I, finalment, eines de comunicació. Eines de videoconferències, per entendre'ns, conegudes de tothom. El tema de l'encàrrec, no insistiré perquè ja ho he mencionat diverses vegades, però l'encàrrec no és només dir-li al treballador has de fer tal cosa, sinó
parlar molt bé de quins són els resultats esperats, no els processos, sinó els resultats, quins seran els indicadors, com farem el seguiment de la teva feina, etcètera, etcètera. El tema de la interdependència, sigui entre les diferents unitats de servei, amb el que podria ser la cadena de prestació del servei. Penseu, per exemple, les relacions entre les unitats internes i l'OAC de l'Ajuntament. Moltes disfuncions, en aquest cas manques d'informació a l'OAC, s'arreglaven al passadís, per entendre's. Doncs, això ara no tenim passadís, ho torno a dir. Com ho planifiquem? Vale? O bé, en casos de producció d'un servei cada vegada més transversalment. Estic parlant, no sé, promoció econòmica i turisme o promoció econòmica i medi ambient, o estic parlant entorn als serveis socials i urbanisme pels problemes d'habitatge. Cal gestionar la vinculació. Ho dèiem al principi, quan parlàvem de riscos al teletreball. Hem de mantenir el sentiment de pertinença. Un treballador necessita identificar-se amb la seva feina, però també amb la seva unitat i amb el seu ajuntament i amb el servei públic que està prestant. Per tant, hem de veure com fem les reunions virtuals, com tenim converses informals. Necessitem veure com funcionen els sistemes de reconeixement. I, òbviament, m'estic referint no al reconeixement monetari, material, sinó al reconeixement psicològic, no? al salari emocional, moltes vegades que diem ara. No? Conversa sobre reptes. Les persones han de tenir espais per poder conversar sobre les dificultats que tenen, quins són els reptes als que s'enfronten. Hem de tenir possibilitat de conversar sobre quina és l'aportació de valor que aquella persona, que aquell treballador pot fer, etcètera, etcètera. La creació d'espais de diàleg amb dos grans objectius. Un és abordar disfuncions, per descomptat, coses que no marxen. Un altre és abordar discrepàncies, dificultats que ens poden aparèixer. Aprofitar aquesta interdependència que estem treballant per generar espais d'intel·ligència col·lectiva. El format digital és un format que està donant uns resultats molt bons en la generació d'idees que surten de la feina col·laborativa, de la generació d'una consciència de nosaltres com a subjecte del servei. I aquí el comandament té un paper importantíssim perquè ha de saber generar aquests espais perquè la col·lectivitat, l'aspecte col·laboratiu funcioni, per tant, exercir de comandament per crear les condicions un cop més i també donar el protagonisme a l'equip. I això és molt fàcil de dir i no tan fàcil de fer ni no tan fàcil d'assumir. El comandament necessita també el seu reconeixement, no? I moltes vegades amb aquests processos pensem que, que si ell desapareix i tot el mèrit se l'emporta a la seva gent, ja està bé. Jo necessito també que algú em digui gràcies. I finalment, la necessitat de mantenir un cert contacte individualitzat, de la mateixa manera que en el món presencial no ho comentem tot en una reunió col·lectiva i que moments en què parlem individualment, parlem personalment amb algun treballador, sigui perquè alguna cosa no marxa bé o sigui perquè el treballador necessiti confiar, necessiti compartir o necessiti queixar-se davant del seu comandament. I aquests espais individualitzats també han d'estar presents. Per arrodonir així, i vaig acabant, aquí he fet simplement un recull d'algunes bones pràctiques que m'han confiat alguns comandaments o algunes comandaments aquests últims mesos de teletreball. No? Per exemple, hi ha un acord d'horaris diferents per cada treballador, però aquests horaris són públics.
estan pensats al drive de torn. Eh? Hi ha un compromís per amb dues parts de respecte d'aquests horaris. Aquí la gràcia és que els horaris són diferents per cada treballador. És la manera d'aprofitar els avantatges del teletreball. La CAF fa un comunicat intens setmanal explicant novetats institucionals o comentant informacions. És a dir, un newsletter que ajuda a mantenir aquesta pertenència, aquesta vinculació a l'àmbit. S'acorda que cada professional lliurarà setmanalment per mail un informe dels resultats assolits i no assolits. A instància del cap o del professional es pot decidir fer una conversa telefònica o videoconferència. Això té a veure amb els sistemes de seguiment. En aquesta unitat van acordar això i els que funcionava. Per fomentar la interdependència i el treball de col·laboració, es crea un repositori de documents, que pot ser un simple drive, a disposició de tots els membres de l'equip. En un equip d'atenció a la ciutadania es divideixen els equips presencial i teletreball, que eren dues unitats completes, de tal forma que s'ha de confinar, això té a veure amb el Covid, si s'ha de confinar una unitat, passa a fer teletreball i l'altra és la que passa a ser la de taulell, per dir-ho d'alguna manera. El divendres es convoca un cafè virtual cada setmana en el que està prohibit parlar de feina. És a dir, és una manera de mantenir un vincle informal entre companys per parlar de futbol, de les vacances, de la família o del temps. A instància d'un membre de l'equip, no del CAP, es crea un reglament d'ús dels diferents canals de comunicació. Videoconferència grupal o individual, trucada telefònica, correu electrònic amb llista de distribució o correu personalitzat, grup de WhatsApp o WhatsApp personalitzat, etcètera. És a dir, que va ser l'equip que va proposar un reglament, poseu en minúscula i entre cometes, d'ús de les diferents eines de comunicació. I la més important, la que a mi és la més important, el teletreball ha d'estar dintre d'un sistema mix presencial i de teletreball, perquè si no tindrem el teletreball al 100%, realment ens porta a un model organitzatiu que crec que no és el que ens interessa en un servei públic. I ara sí, ara ja acabo, amb dos comentaris molt genèrics. El CAP o la CAP s'han d'ocupar de coses com aquestes? De vigilar que la seva gent treballi en una bona posició ergonòmica o faci estiraments? Dius, home, no ha de ser un expert ergonòmic ni ha de ser un expert fisioterapeuta. Però sí que ha de tenir present que això també forma part de crear les condicions. És a dir, recordar que si tenen problemes o bé ergonòmiques o bé físics, està bé que ho comentin. És crear les condicions perquè puguem tots sentir que algú s'ocupa de nosaltres. Perquè si se'ns van acumulant problemes de gestió d'objectius, de processos, de connectivitat, de mal d'esquena, i aquí està tot el ventall de possibilitat de problemes que hi ha, probablement el que ens passarà és que el que acabarà així, com dibuixa aquest ninot, és el propi comandament. Per tant, totes les recomanacions que hem fet són d'eficàcia i d'eficiència pel funcionament de la unitat, però també d'autoprotecció del comandament. I amb això, si us sembla, doncs acabo la meva participació. M'he passat 5 minuts, demano disculpes, i comencem el col·loqui final. Molt bé, Lluís, moltes gràcies. Recordeu que les preguntes per escrit, mireu de posar-los en aquesta icona que posa questions and answers o preguntes i respostes al costat d'on posa chat. En tenim algunes, Lluís, per tant, comencem. La primera, volen saber... Imagina la situació en què un treballador té totes les condicions per treballar a casa seva, logístiques, de tot tipus, tot està correcte, però la persona que treballa, quan rep els encàrrecs de treball, s'agobia, es paralitza, s'estressa i es bloqueja. Val? Pregunten que com es pot tractar aquesta situació a nivell de responsable, de jefe, o fins i tot com a company de feina. A veure, si una persona es bloqueja,
tant si és en el món presencial com en el món virtual, la responsabilitat del comandament és seure amb aquella persona, vale, i intentar saber quines són les causes d'aquell bloqueig. Perquè és molt diferent que, i ara poso dos exemples completament agafats així al vol, que jo em bloquegi perquè tinc la sensació de que no dono abast i no sé posar límits o fronteres amb la meva vida privada i acabo fent jornades interminables i se m'acaben queixant els fills i la parella i tothom. Vale? Llavors el teletreball s'ha convertit en un problema per mi. Vale? A una persona que es pugui bloquejar o es pugui agobiar perquè pensa que la qualitat de la seva feina està baixant. En un cas o en un altre, i he dit, agafat dos exemples com podria ser qualsevol altre, el primer que jo he de fer és saber per què aquesta persona s'està agobiant. I a partir d'aquí, quan tenim fet el diagnòstic, si em permeteu l'expressió mèdica, doncs podrem veure què s'hi pot fer. No? A veure, hem de partir d'una cosa, d'una idea. És inevitable que les respostes davant del teletreball siguin molt diferents amb les diferents persones. Hi ha gent que està molt familiaritzada amb la tecnologia i gent que no està tan familiaritzada. Hi ha gent que li agrada i que li apassiona la tecnologia i hi ha gent que és més cara a cara, no? És la seva manera de treballar. Per tant, hi hem de comptar. Hi haurà gent que necessitarà més ajuda, més acompanyament. Llavors, el comandament el que ha de fer és oferir tota l'ajuda que necessita aquella persona i oferir-li un acompanyament. No es tracta de fer una reunió amb ell, encara que sigui privada i encara que sigui presencial, aprofitant un dels dies, si estem parlant d'un professional molt agobiat, jo us diria que el canal comunicatiu òptim és el presencial. Per tant, jo esperaria a un dia que aquella persona estigui efectivament amb les dependències públiques i li proposaria de tenir una trobada per parlar de tot això. Però amb aquella conversa no en tenim prou. Segurament el que aquella persona necessita escoltar de mi, que sóc el seu cap, és, escolta, jo no et deixaré sol en aquest procés. T'estaré acompanyant tot el que cal. I aquí la casuística seria la que manaria, no? Penseu una cosa, amb el món presencial també ens trobem gent que se'ns bloqueja. I l'únic que no pot fer el comandament és considerar que allò no és el seu problema. També el comandament ha de demanar corresponsabilitat al propi treballador. És a dir, jo no li he de solucionar la vida com a comandament. Farem un acord basat en la corresponsabilitat. Recordeu que una de les característiques, i aquí entrem amb el perfil del teletreballador, que mencionàvem, l'he mencionat molt de passada, és que les persones que fan teletreball han de tenir una mentalitat més autònoma, més d'autogestió, probablement que no les que treballen en el món presencial 100%. Molt bé. Més preguntes que ja en comencem a tenir unes quantes. Aquesta ara va de cultura, d'aquesta nova cultura del treball no presencial i sobretot de la cultura de treball per objectius. Diuen, per on comencem quan a la pròpia administració local, l'Ajuntament, on treballem, no hi ha aquesta cultura de treballar per objectius. No hi ha un organigrama que arribi a tenir responsables a tots els departaments i l'equip de govern mateix no està format per aquest tipus de gestió. Com ho fem? A veure, jo he vist experiències... Ara, sí, permeteu-me que no... te digui el pecat, però no el pecador. Vale? He pogut treballar amb alguns ajuntaments que estaven en aquesta situació. I amb els que era massa ambiciós intentar implantar d'avui per demà un sistema de planificació estratègica com el que diuen els manuals. Els manuals que ens diuen missió, visió, línies estratègiques, objectius operatius, plans d'acció. 5 nivells de planificació amb els seus indicadors corresponents. Això, amb els llibres, funciona molt bé, és impecable. Amb el món real, tu et trobes que no sempre és possible treballar així. Molt bé. No podem fer res? No. Que no puguem fer-ho, com diuen els llibres, no vol dir que no puguem fer res.
I jo he vist experiències i he ajudat en experiències molt, molt xules, molt maques, de dir, molt bé, nosaltres no tenim una gran definició estratègica. Ni tenim l'autoritat, perquè jo soc un comandament intermedi, per exemple, ni tinc l'autoritat per implementar una línia estratègica. Com a molt, puc parlar amb els que tinc per sobre. No. Molt bé, però el que sí necessito és marcar els límits estratègics, i aquí incloc la missió, la visió i les grans línies estratègiques, que sé que formen part de l'encàrrec que jo rebo. El que s'espera de nosaltres, encara que no estigui concretat en forma d'objectiu, de resultat, ni molt menys amb indicadors, i també una cosa molt important, el que no s'espera de nosaltres. I sí que ara ho estic simplificant, perquè aquí hi ha punts de fricció. És a dir, la mirada tècnica, que és la que jo estic escoltant de la meva gent, pot no coincidir amb la mirada política de l'equip de govern. I jo estic al mig. I he d'ajustar això. Perquè, òbviament, jo no puc qüestionar la mirada tècnica, perquè és tant com dir-li a la meva gent, escolta, em dona igual si fas bé la teva feina o no la fas, però jo tinc un encàrrec que ve de l'equip de govern que té tota la legitimitat per fer-me aquell encàrrec. I gestionar aquestes contradiccions formen part de la clau de volta de l'èxit del comandament intermedi de l'administració local. Per tant, tenint en compte això, les experiències a les que jo em referia eren de definició d'objectius casolanets, interns nostres, que sabem que no qüestionen l'encàrrec, encara que no estigui formulat com diuen els manuals, però no el qüestionen, ¿vale? I que ens permeten treballar d'una manera més endreçada a nosaltres internament a nivell d'unitat. És a dir, en aquests moments, i òbviament, segons el servei de què parlem, serà una situació o una altra. Però hi ha moltes prestacions de serveis que estan en una situació, a veure, que si no anem al tanto es convertirà en caòtica. Per què? Perquè la situació social és la que és i, per tant, les demandes de la ciutadania són molt intenses, moltes, molt canviants i molt variades. I, per tant, aquells exemples que jo posava abans del professional de trinxera que diu, però això em toca a mi, què he de fer? No? Són constants en aquest moment. Per tant, el comandament ha de posar una mica d'ordre dintre de la seva organització, i en aquest cas organització vol dir del seu equip, vale? Ajudant a que la seva gent pugui tenir mínimament clars els objectius de funcionament i acordats uns indicadors per no tant per controlar el que fan o el que deixen de fer, sinó perquè el propi treballador sàpiga si va bé o no va bé. Necessita tenir llum en aquest camí. No? Abans he utilitzat la paraula GPS. No? Necessitem GPS perquè l'entorn s'està arrossegant cap a situacions caòtiques cada dia. Suposo, Lluís, que els criteris organitzatius del món local, en aquest cas perquè parlem del món local, també per tant hauran de canviar. Amb l'irrupció del teletreball també s'hauran de modernitzar. És una gran oportunitat i que no... Vull ser realista. És a dir, si poguéssim parlar amb les persones que estem amb aquesta videoconferència avui dintre d'un any, segur que les experiències que ens explicarien serien des d'experiències d'èxit, que estic segur que aquí, amb aquesta videoconferència, hi ha persones que estan començant a fer coses als seus ajuntaments i que dintre d'un any jo podria aprendre coses per posar l'àrea positiva de bones pràctiques. ¿Vale? Però també tindríem ajuntaments que han tingut moltes dificultats. Seguríssim. I aquí... Digues. Vaig avançant perquè si no se m'han acumulat i probablement algunes potser acabaran sent reiteratives i potser ja les podem evitar. Una que és que pregunten si es podia enviar, que en algun moment ho has comentat, el llistat amb el software que has fet menció durant la xerrada per tenir referències. Què, perdona? Si podies enviar el llistat amb el software que has fet menció durant la xerrada, per tenir referències. Ah, de les aplicacions que hi ha per treball col·laboratiu. Sí, sí, sí. Sí, sí, afortunadament
en aquests moments el que no ens falten són softwares per fer-ho tot. Està en el PowerPoint o no, això? No. No està. No, val. Però puc afegir una diapositiva amb una llista de softwares. Perfecte. Eh? Imagino que el PowerPoint el posareu a disposició dels assistents. Sí. Doncs afegiré una última diapositiva. Una altra pregunta i opinió, que és que tot el que has explicat és teòric, però que falta saber com es fa, amb quines eines, amb quins recursos. Si pots respondre-ho amb brevetat, que així anem avançant. Mira, això i amb brevetat. Vale, molt bé. Dos recursos bàsics. Ara jo em poso la pell del comandament. Dos recursos bàsics. Un, jo mateix com a comandament, jo sóc el gran recurs que té la meva gent en situacions de teletreball. La meva gent necessita tenir un referent clar. Lo de la interdependència està molt bé. Lo de la col·laboració està molt bé, però sobretot jo necessito, quan estic un dia a casa meva o en un centre de cotreball, és igual, lluny de la meva taula, no? Tinc una dificultat seriosa, necessito tenir un referent molt clar que em doni seguretat. Per tant, jo com a comandament he de tenir molt clar que jo sóc el gran recurs. Vull afegir un parèntesi. I això vol dir que jo, com a persona, m'he de cuidar. Perquè si no petaré. L'última diapositiva, que per mi és molt important. Jo he vist no un, ni dos, ni tres, sinó uns quants comandaments públics recentment a un pas d'estar com a la diapositiva, que com a tal ninot fa gràcia, no? Perquè és una vinyeta, però en el món real no fa gràcia. Per tant, jo com a recurs i també prenent cura de mi mateix. I segona, el segon gran recurs és la conversa. L'única manera de posar ordre en una situació que si no fem alguna cosa se'ns desendreçarà segur és la conversa. Crear espais de conversa per parlar d'una sèrie de temes que són capdals. Jo he fet un relat a priorístic de quins són els temes, però la pregunta és del comandament o de l'acomandament cap al seu equip. De què hem de parlar? Què necessiteu que configuri l'agenda de la nostra reunió d'avui? Sí. Què us amoïna? Què us preocupa? Això, fixeu-vos que també ens recorda la corresponsabilitat de l'equip. No és... escolta, tu que ets al cap, digue'm el que... No. Necessito que vosaltres també us mulleu i us corresponsabilitzeu d'això. És que, a veure, el canvi de cultura, quan a la segona o tercera diapositiva he dit, implica una revisió de què entenem per jerarquia. Ens estem referint a coses com aquestes. Potser l'ordre del dia de la reunió d'avui no la decideix el comandament. La decideix el seu equip. I jo, com a recurs, he d'escoltar això. És una manera diferent de treballar. Jo entenc, a veure, que hi ha moltes persones que diguin, bon dia. Us puc assegurar, perquè he tingut la sort de tenir experiències, no jo, sinó d'acompanyar experiències d'èxit amb equips, home, que és molt satisfactori quan veus quan comencen a fer el clic, el canvi de xip. Es pot fer, ho resumeixo amb aquesta. No sempre ni fàcil, però es pot fer. En tot cas, caldrà moltes experiències formatives també per anar incorporant-se en aquest mode d'organització. I hem de desaprendre coses. Un canvi de cultura implica desaprendre coses. O sigui, deixar de fer coses que fins ara eren inqüestionables. I mals hàbits, també. I a veure, ens podem trobar, i aquesta situació de canvi més difícil, com comandament que ha tingut èxit gestionant de determinada manera, hagi de canviar la seva manera de gestionar. No perquè ara sigui dolenta, sinó perquè li estem demanant coses diferents i renunciar a la manera de gestionar que m'ha donat l'èxit. Em pregunten si coneixes algun cas d'èxit de treball per objectius en el món de l'empresa, de la petita o mitjana empresa. Sí, la direcció per objectius funciona en el món de l'empresa. Sí, que és evident que òbviament sí que deu funcionar, però que si coneixes algun cas
tu personalment d'èxit. Sí, però també vull afegir una cosa. Els sistemes de direcció per objectius a l'empresa privada estan en qüestió en aquest moment, s'estan revisant. És a dir, la direcció per objectius clàssica és massa rígida i massa lenta en aquest moment. I en alguns sectors d'activitat econòmica, especialment. Per tant, estem optant per sistemes de definició de resultats més operatius, més àgils, i que permetin ser canviats més ràpidament. Una cara, potser ja començarem a repetir alguna cosa, si de cas... Crec que sí, perquè ens pregunten sobre si el paper de l'administració pública està preparada per aquest canvi, per assumir aquest canvi cultural del que estem parlant, i quin és el teu paper, el teu parer sobre el full de ruta que aquest canvi cultural i la incidència que pot tenir en el coneixement que tenen els comandaments per acompanyar els seus equips. A veure, jo estic convençut de que es pot fer i ho fareu. I deixeu-me que ara utilitzi un exemple que jo vaig viure en primera persona quan jo vaig treballar a l'administració. Ho explico ara, no? Jo fa anys vaig treballar durant 10 o 12 anys a l'administració. No a l'administració local, a l'administració de la Generalitat, però vaig treballar a l'administració. A mi em va tocar una època en què també estàvem en un canvi de paradigma, perquè estàvem en el moment de canviar de l'administració clàssica, administració centrada en els processos, una administració molt, molt reglamentista, cap a una administració més centrada en el servei públic i en la qualitat de servei. Ara, això ens resulta absolutament obvi. Jo us asseguro que quan jo treballava a l'administració, i jo treballava en projectes de desenvolupament, per exemple, de lideratge públic i d'equips. Jo no estava a la trinxera, jo estava a la rereguàrdia. Tenia una feina més còmoda, no? Perquè jo ajudava a que els meus companys fessin la seva feina. A veure, jo recordo converses sobre qüestionament sobre alguns aspectes de qualitat de servei. Per exemple, sobre quin paper ha de tenir la ciutadania a l'hora d'avaluar el servei públic. Hi havia gent que considerava que això ens portava un carreró sense sortida. Clar, això són batalletes de la prehistòria. Però el canvi va ser radical. I en aquells moments tothom estarem d'acord que si hi ha una cosa que no es qüestiona és que nosaltres som un administrador, permeteu-me que parli en primera persona, perquè prestem serveis i estem obligats a prestar serveis de qualitat dintre de les possibilitats, els recursos que tenim. Doncs ara estem en un altre moment històric de canvi i ho fareu, igual que es va fer aquell, ho fareu. Que no serà fàcil, segur. N'hem parlat una mica. Necessita molta formació, també. Sí, també. I no només formació en el sentit seminari, sinó en el seminari, grups d'intel·ligència col·lectiva, grups de supervisió, és a dir, totes les formes de desenvolupament que afortunadament tenim. No? Suposo que ara que això que m'estàs parlant, que aquesta formació, aquest espai més d'experiència pràctica i de compartir dubtes i experiències és on ve la següent pregunta, que és si podies aprofundir en la qüestió de com generar espais de col·laboració en el món virtual. Sí. A veure, els espais de col·laboració, deixeu-me que faci una introducció sense el cognom virtual i després anirem al món virtual. No? Els espais de col·laboració avui per què són necessaris? Bàsicament jo penso per tres coses. Una, perquè cada vegada els serveis públics són més transversals. Per tant, impliquen, interpel·len a moltes unitats diferents del mateix ajuntament, perquè la col·laboració interadministrativa cada vegada és més necessària. Per tant, ja no és només un tema horitzontal, sinó també un tema vertical, si ho voleu plantejar en clau vertical, els diferents nivells administratius. I tres, perquè estem vivint amb un nivell de complexitat a la nostra societat que està augmentant, i que fa que o donem respostes col·laboratives
torno a utilitzar l'expressió, d'intel·ligència col·lectiva, o no hi ha cap persona, sigui comandament, sigui polític, sigui tècnic, que individualment pugui enfrontar-se a aquests reptes. Per tant, necessitem aquests espais de col·laboració. Per tant, ara ja no és, va, anem a millorar el nostre servei i ho farem una mica col·laborativament, sinó que és una necessitat. O ho fem així o la qualitat de servei baixarà. Ara me'n vaig al món virtual. A veure, al món virtual, l'objectiu és el mateix. Si a mi em preguntes, amb les eines que tenim, les que posaré en l'última diapositiva del PowerPoint, per entendre's, de treball col·laboratiu, en tenim prou? Et diré, no. No. Però amb aquests formats mixtes 3-2-2-3, sí que podem utilitzar eines col·laboratives. Ara us posaré un exemple molt simple, d'una experiència real, però que haurem de complementar amb processos de col·laboració amb el món físic, per entendre's. Amb el món virtual, una de les eines que us he mencionat és una eina, hi ha diverses que tenen aquest aplicatiu, aquesta aplicació, que és un taulell virtual. És a dir, tu a la teva pantalla, cada persona que està connectada a aquella videoconferència, a la seva pantalla, imagineu-vos que té una pissarra. I el que heu fet tots amb molts seminaris presencials, amb els pòstics, el profe diu, va, ara per grupets, penseu sobre aquest tema, vull 3 idees per millorar la coordinació de no sé què. I les 15 persones fan 4 grups i teneu 10 minuts. I a l'acabar, cada grup va amb el pòstic i el penja a la pissarra de l'aula. Això ho heu fet tots 1000 vegades. Molt bé, doncs aquesta pissarra virtual permet fer això. És a dir, tu distribueixes al teu equip les 15 persones en 3 grups, cada grup té un subgrup virtual, això amb moltes eines, estil Zoom o el que sigui, ho permeten, i cada grup aporta les seves conclusions amb un pòstic virtual que va apareixent amb aquella pissarra virtual, per entendre's. Ho poso a títol d'exemple. Bé, aquestes eines virtuals ens permeten treballar col·laborativament, perquè els 3 subgrups, per exemple, si volem treballar la interdependència o volem treballar la transversalitat, no cal que siguin tots de la mateixa unitat. Poden ser 3 unitats diferents que es connecten a la mateixa videoconferència per elaborar idees de com millorar la coordinació amb la prestació dels serveis X, amb la que participen 3 unitats diferents, etcètera, etcètera. No m'enrotllo més, però... Molt bé. Una altra pregunta sobre les dificultats de l'acollida de nou personal a l'administració local, que normalment, quan es feia per procediment presencial, ens pregunten com afectarà aquesta acollida de nou personal a través de la implantació del treball a distància. Perdó? No t'ho entenc bé, ara. Textualment, l'acollida de nou personal que s'incorpora en equips és una qüestió rellevant per tal de facilitar una integració positiva en el conjunt de l'equip. I si en condicions de presencialitat no està exempta de dificultats, com pot afectar o com afectarà la implantació del treball a distància? Bé, a veure, primer manifestar el meu acord. Els processos d'acollida a les administracions s'han començat a mimar fa relativament poc. Moltes administracions ja disposeu de manuals d'acollida, es nomena tutor d'acollida. Abans, històricament, era el company que et tocava al costat, el company veterà que et feia de tutor i et deia on estava la fotocopiadora i t'explicava la feina. Bé, virtualment, a veure, si una persona s'incorpora en un lloc de feina i aquesta feina és 100% virtual, oblideu-vos de vinculació i de pertenença i del que sigui. És a dir, necessitem aquells models mixtes que dèiem. Ara, si la pregunta era, virtualment es pot fer alguna cosa per la integració? Home, jo amb una persona que s'està incorporant, el que recomanaria és, amb aquells processos col·laboratius, virtuals,
convidar-lo a que participi activament, encara que al principi, lògicament, no podrà aportar massa, estarà més rebent, nodrint-se que aportant. El que, tradicionalment, sempre s'ha dit, la millor manera d'incorporar una persona a un nou equip és ficar-la a treballar amb companys en projectes molt, molt concrets. Vale? Molt bé. Pregunta de les de canvi cultural. Com han d'evolucionar, amb tot el que has explicat, els nostres organismes? Com farem visible a tota l'entitat la transició cap a una organització? Ell posa, ell o ella, que no sé, ara no sé, ell o ella, cap a una organització radàrquica, que és la conseqüència de molts dels aspectes que avui ens has plantejat. Radàrquica es refereix, m'ho imagino, amb xarxa. Radàrquica. Com ho has dit? Radàrquica. Bueno, més col·laborativa, això sí. Sí. A veure, jo crec que aquí hi ha un debat que és molt important. És, si fem una lectura de què ens està demanant l'entorn en aquests moments, quines són, però no les demandes concretes, sinó una lectura una miqueta més distanciada. Què està passant a la nostra societat? Què espera a la ciutadania de la seva administració pública? I fem una bona lectura d'això, el que seria una mirada estratègica sobre l'entorn, vale? I ens preguntem, molt bé, imagineu-vos que hem de crear de zero el nostre ajuntament. Aquí tenim les demandes, el que la gent necessita i espera de nosaltres. I nosaltres ens han donat un ajuntament amb uns recursos. Ara, ens han dit, mira, organitza'l com vulguis. L'única condició és que aquesta organització que trieu sigui la més eficaç des del punt de vista d'aquestes demandes o d'aquestes expectatives que la ciutadania té sobre vosaltres. I comencem a dissenyar. Jo estic segur que no serà cap sorpresa si el disseny que ens surt és, un, més en xarxa i menys d'organigrama. Vale? Per què? Perquè ens dona més capacitat d'adaptació i de flexibilitat a la xarxa que l'organigrama. No perquè cal ser més moderns, sinó perquè és més flexible i més ràpid. Dos, més plana, amb menys nivells jeràrquics. Per què? També per un tema de modernitat? No. Perquè si estem apel·lant a l'autoresponsabilitat, a l'autonomia, al coneixement de la nostra gent, al talent de la nostra gent, no necessitem 5 nivells jeràrquics. Necessitem sistemes de presa de decisions més col·laboratius. I tercera característica que segurament ens apareixerà, la necessitat de disposar de manera estable d'espais de diàleg, d'espais de debat, per qüestionar tot el que calgui qüestionar. És a dir, aquesta administració de futur que dissenyaríem amb aquest encàrrec una mica estrambòtic de fer el que vulgueu amb aquest ajuntament, però que funcioni molt bé, ni que ens ajuntéssim allà els serveis més potents de l'administració pública i del servei públic del país, no podríem fer un disseny que es mantingués massa temps. Per tant, quan féssim el disseny, hauríem d'afegir un apèndix al document i dir, bueno, aquest disseny segurament no funcionarà al 100%. Per tant, ja preveiem la necessitat de revisar-lo. Molt bé. Un altre de sistema d'organització mixta. Un responsable doncs, té les persones que teletreballen de forma mixta i van a la feina. Ve a dir que si uns hi van un dilluns i dimecres i divendres, l'altre dimarts i dijous, com s'ho ha de fer el responsable per tenir aquest contacte
presencial, perquè el tindrà, o hi va sempre, el responsable hi va sempre de forma presencial, llavors tampoc estaríem anant cap a aquesta cultura, no només per treballadors, sinó també per comandaments. Per tant, fórmules per buscar una solució davant d'aquest repte? A veure, que hi hagi algun dia que es trobin tots, a mi no em sembla mala idea. Penseu una cosa. A moltes unitats, també, en el món presencial, abans que parléssim de teletreball, els dies en què es veien tots tampoc eren tants. Jo tenia molt de contacte amb 2, 3, 4 persones que eren les del meu voltant, però la resta de la gent tampoc. Però bé, a part d'aquesta consideració, jo penso que, a veure, el fet de cada quan en quan... I aquí, a veure, estem parlant també de qüestions de dimensió. Si una unitat... L'altre dia jo estava parlant amb una unitat de l'Ajuntament de Barcelona, ara sí que dic qui és l'Ajuntament. A veure, estàvem parlant d'una unitat de 180 persones. I la cap d'aquella unitat em deia, a veure, aquest tema és prou seriós, un tema ells, i m'estic plantejant si els convoco a tots. Això, a veure, són situacions excepcionals, no? Vull dir, tampoc ho farem cada setmana, això, no? Però bé, jo penso que el tema dels torns ha de tenir una certa flexibilitat. Jo, a la bona pràctica, recordeu, quan es feien dos equips fixes, un estava teletreballant i l'altre estava treballant presencialment, era per un tema de risc de Covid. És a dir, si havíem de confinar un dels equips, teníem l'equip suplent que els canviàvem. En situació no Covid, per dir-ho d'alguna manera, jo soc més partidari no de flexibilitzar una mica. És a dir, que la gent del torn de març i dijous no em sembla bé que no es vegin mai amb els dels dilluns, dimecres i divendres, perquè al final el que farem serà, a nivell de pertenència i de vinculació, crear dos unitats. Molt bé. Lluís, intentarem... ho allargarem 5 minuts, però jo intentaré ser selectiu amb les preguntes, si puc fer-les totes, perquè, realment, les trobo molt interessants. A vegades també pot ser selectiu en la brevetat de les respostes, perquè està anant molt bé. Una que pregunten, com ho podem fer perquè els que no teletreballen, perquè no poden, per la seva tipologia de la feina, brigada, via pública, manteniment i equipaments, no se sentin perjudicats? Bé, aquí estem parlant ja d'un acord de tipus laboral, no? És a dir, efectivament, si canviem les condicions de treball d'una part de la gent, hem de tenir en compte l'altra part de la gent. Però aquí jo entenc que és un tema més de negociació laboral, no dic forçosament de conveni, però sí d'acords. És a dir, no m'atreviria a ficar-me gaire més perquè dependria de cada tipus d'unitat. Però, per exemple... Sí que a petita escala, ara em ve al cap algun comentari que m'ha fet algun comandament d'una persona que part de la seva feina podia ser teletreballable, però part de la seva feina no. Llavors, la casuística és infinita. Aquesta persona tenia una situació molt especial, hi havia altres feines que podien fer 3 dies de teletreball, altres que van haver de fer un acord com... una mica improvisant, no? A nivell d'horaris, però no m'atreveixo a anar més enllà, no? Perquè és un tema que no treballo. Pregunten si coneixes algunes vivències que han tingut ja comandaments en la nova experiència com a comandaments en la situació de teletreball. Suposo que sí, tot i que potser les vivències, algunes de les vivències que coneixes són en el marc de la pandèmia, que no són les millors. Sí, exacte. Vull dir, la majoria de bones pràctiques, clar, són dels darrers mesos, el qual vol dir que bona part d'ells van enganxar una miqueta al moment de confinament, que és un tema que lògicament és molt especial. Però bé, si repasseu la diapositiva aquí de les bones pràctiques, bona part d'aquelles qüestions no cal que hi hagi una pandèmia per treballar-les.
Hi ha una cosa que és molt important amb això de les bones pràctiques, seré molt breu, no, Alexis? És, per exemple, aquí, en aquests moments, hi ha 100 persones que treballen a l'administració local. Seguint aquesta xerrada. No? Això té a veure amb les condicions aquestes que us deia del nou paradigma d'autoresponsabilitat i de treball col·laboratiu. D'aquestes 100 persones poden sortir 50, ja ho deixo a la meitat, que feu un grup d'intercanvi de bones pràctiques. No cal que l'Escola d'Administració Pública us convoqui. No? Si sabeu qui sou, no? No podeu saber-ho, vale? I podeu muntar grups col·laboratius. Al millor, el grup és un cop al mes feu una videoconferència i intercanvieu dubtes, intercanvieu problemes, intercanvieu també bones pràctiques que heu vist. Llavors, establiu un grup d'aprenentatge compartit, d'intercanvi, una comunitat d'aprenentatge, amb una paraula, no? Entre vosaltres mateixos, no? Perquè sou 100 persones. Aquí hi ha una capacitat de coneixement i de talent que no el podeu perdre. Cadascú no pot tornar al seu ajuntament. I al millor, la setmana que ve hi haurà 7 ajuntaments que s'estaran barallant en una situació bastant similar. No? No, bueno, doncs aprofiteu aquesta experiència. En faig dues, que les agrupo. El teletreball ens farà avançar en la conciliació d'objectius i no en sumar hores treballades, per una banda, i si algú de l'equip es resisteix a aquest canvi cultural, quines recomanacions ens pots donar? A veure, aquí tenim una paret important i ja la teníem al món presencial. És a dir, quan un comandament amb el món presencial diu, mira, jo tinc 10 persones a la meva unitat, i el seu rendiment seguia la distribució normal. No? En tinc 3 que penquen com burros. No? 4 pues són bons professionals, però sense destacar, i tinc un o dos que no penquen gaire. Eh? Bueno, en el món presencial hi ha l'administració, això ja porta dificultats. Eh? Amb teletreball, que efectivament hauria de fer més evident les coses, perquè és molt difícil treballar bé amb teletreball sense concreció de resultats, d'objectius, de terminis, etc. Bueno, l'únic que pot fer el comandament és afrontar la situació. Tu havies de fer tot això, que és el que vam acordar, i has fet la meitat. Què passa? Quins problemes tens? Però amb el món presencial, si aquests casos es compliquen, sabem tots que no tenim molt de marge per el sector públic, per funcionar. El que sí que és important aquí són dues coses. Una, que la resta de gent, la majoria de l'equip que penquen, vegin, bueno, que el comandament almenys és conscient del problema i l'afronta, el que és molt desgastant per a les altres persones. Mira, aquesta persona no compleix els objectius i no passa nada, no? Per dir-ho d'alguna manera. I dos, que jo tingui molt clar que amb el pitjor dels casos, si realment ja no sé què fer amb aquella persona, vale? M'he de dedicar a cuidar a la resta de l'equip. És a dir, focalitzaré la meva gestió amb les 9 persones que penquen més o menys. No? No invertiré tot el temps amb la persona que m'està fallant. S'està configurant el teletreball com un dret del treballador quan hauria de quedar clar que és una facultat d'organització de l'empleador. Com encaixa això amb l'interès del servei? I pot decaure el règim establert acordat per aquest interès? Si pot respondre breument. Només puc dir una cosa, completament d'acord. És a dir, amb el decret de la Generalitat hi ha aspectes que van en aquesta direcció, que diu aquesta persona, és a dir, a petició del treballador i una sèrie de... que contradiuen per on jo he començat. És una oportunitat de millora de la gestió dels serveis públics. O sigui que només, per ser breu, només puc dir, sí, i la llei que s'està discutint a Madrid va en la mateixa direcció. Només puc dir això, completament d'acord. A mi em preocupa. Dos tipus de preguntes que les he agrupat. Una seria com impliquem els càrrecs públics, els equips de govern, per tant, aquesta part més pública, sobretot per aquells que a vegades doncs, són més reacis perquè encara tenen més aquesta facultat de voler
controlat, en aquest cas des de l'acció política, per una banda, i l'altra és la utilitat de tot el que estem parlant amb realitats de municipis petits, de menys de 1.000 i fins i tot de 500 habitants. Bueno, jo ara no criticaré els polítics, però sóc conscient, per l'experiència, de que en alguns casos hi ha algun polític que té un concepte molt tradicional de l'autoritat, és a dir, que visualitza l'Ajuntament verticalment. És a dir, aquí està l'equip de govern, per sota està l'alta direcció, per sota els comandaments intermedis, els tècnics, tal, no? I té aquesta visualitat, aquesta visualització de l'Ajuntament, no? La qual contradiu absolutament el que ens pot aportar aquesta nova manera de treballar, no? I sóc conscient també perquè se m'ha demanat ajuda en alguna situació d'aquestes amb algun ajuntament, que a vegades és molt difícil arribar a punts de trobada amb algunes persones. Ara, el camí, i ara si vull ser breu només ho diré amb una frase, el camí és tenir molt clar que les relacions entre l'estament polític i l'estament de comandament, aquesta frontera, ja no és el que era, és a dir, no es pot interpretar en clau vertical, sinó en clau de negociació, de la mateixa manera que la frontera entre l'estament de comandament, encara que sigui intermedi, i l'estament tècnic, tampoc és com abans. I també s'ha de plantejar en clau de negociació. És a dir, la mirada tècnica és necessària, la mirada de comandament intermedi o d'alta direcció pública és necessària i la mirada política és necessària. I aquí ens apareixen fronteres que cal que siguin negociades. I això és un concepte de xarxa, també. No és un concepte d'organigrama. Dificultats, totes. Totes. Gràcies a aquestes dificultats, gent com jo es guanyem la vida, clar. Queden algunes preguntes. Em diuen des de l'equip de l'escola que les farem contestar doncs a través de, bueno, per escrit. Perquè bueno, jo crec que moltes, alguna d'aquestes responia en la pròpia dinàmica de tota la sessió d'avui, que és el xoc entre com canviar de cultura presencial, de cultura de control a cultura col·laborativa. Que jo crec que la resposta és tota la teva intervenció, totes les teves respostes. Ens hem sobrelimitat una mica en el temps. En tot cas, sí que vull agrair-te, Lluís, aquesta... No. Sí, la llau de preguntes, el que reafirma justament és que estem davant d'aquest canvi que ens genera contínuament dubtes i que, per tant, les respostes a aquests dubtes doncs, les hem d'anar constantant paulatinament i vol dir que aquest cicle doncs, era encertat doncs, poder-lo fer. Hem tingut de mitjana unes 119-120 persones. Per tant, vol dir que hi havia interès, i que, per tant, doncs, la resposta a fer-ho telemàticament també, doncs, en aquest cas, és positiva. I, en tot cas, doncs, res més. Emplaçar-nos a la propera i última, crec, sessió, que és aquest divendres, que en aquesta, que tancarem aquest cicle sobre el teletreball en el món local. Si vols dir alguna cosa, Lluís, per acabar. Sí, voldria dir una recomanació. És que ara... De veritat, 10 segons, perdoneu-me. A veure, un canvi cultural és progressiu i lent. I aquesta és la recomanació. Un gran autor va escriure en certa ocasió: una cultura forta es brena amb patates qualsevol estratègia. Per tant, canviar una cultura no es fa així d'avui per demà. Progressivament, poquet a poquet, anem avançant, anem treballant, anem dialogant. Si no, la paret és massa alta. Com a director de l'Oficina per la Reforma Horària, creu-me que en som molt, molt i molt conscients. Res més. Gràcies a tots per haver-nos escoltat i, en tot cas, ens emplacem el proper divendres a l'última càpsula d'aquest cicle. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.